Hola, bon dia. Unió Agrària Cooperativa va decidir aprofitar la pell de l'avellana i la seva unitat de recerca va descobrir que tenia efectes positius per a la salut. Li va demanar a la Universitat Rovira i Virgili que aprofundís en la investigació i, de moment, ja saben que serveix per reduir el colesterol i podria també arribar a prevenir el càncer de colon. L'any 2009, Unió Corporació Alimentària volia fer un cereal amb un percentatge elevat d'avellana amb fibra. Gràcies al Departament de Recerca I+D, descobreixen que la pell de l'avellana i de l'ametlla té propietats saludables i antioxidants i és precisament molt rica en fibra. Buscar noves aplicacions, noves utilitats, nous aspectes desconeguts fins ara que tenien alguns productes de la terra perquè el consumidor els valori, els apreci i, per tant, els hi puguem donar més valor. La pell d'aquesta fruita seca rebutjava i servia sobretot com a alimentació per animals. Van comprovar que la pell d'ametlla presenta propietats prebiòtiques, és a dir, que augmenta, ajuda al creixement dels bacteris en el colon i aquest augment, com poden ser bacteris, com poden ser bifidobacteris o lactobacillus, i això augmenta, ajuda a la millora la digestió i pot millorar el sistema immune. Un estudi del Centre Tecnològic de Nutrició i Salut que s'ha fet amb hàmsters ha determinat que la pell de l'avellana té efectes beneficiosos per reduir el colesterol i prevenir el càncer de colon. Perquè els marcadors aquests de la relació d'àcids biliars són molt clars. És a dir, quan millora això vol dir que hi ha una prevenció de l'aparició de càncer de colon. I la resposta que trobem amb aquests animals és molt evident. No? I per tant, això és una cosa molt nova, que no està descrit. Per tant, aquí hi ha un potencial suggerent de fer servir aquest producte en aquest context. L'empresa ja té patentat un producte sota el nom de Fiberox, amb l'objectiu d'oferir-lo a la indústria agroalimentària.